Si teniu un gat a casa, heu notat que amb el pas d'estiu a tardor comença a dormir més i us demana el menjar abans? Doncs no és casualitat, perquè potser no ho sabíeu, però els gats són com mini estacions meteorològiques. I per comprovar-ho, he anat a Gatuari, la cafeteria de gats que trobem al barri de Gràcia a Barcelona. Allà he vist de primera mà com de connectats estan els gats amb el seu entorn. Són molt més sensibles que nosaltres a la llum i adapten les seves rutines a l'horari solar. Si noten calor, necessiten descansar més i cal ajudar-los sempre a estar frescos. I si s'acosta una tempesta, poden arribar a sentir els trons més llunyans molt abans que nosaltres. Ja ho veieu, els gats no només ens omplen d'amor, sinó que també ens avisen dels canvis de temps a la seva manera. Tots els gats que heu vist en aquest vídeo estan en adopció, així que comparteix-lo per tal de que puguin trobar la seva futura família.